Tarda de a Valens a la borda Mateu, amb el vent i el fred, posant les coses difícils a jugadors i aficionats. L'Andorra ha arrencat dominador i amb força i han cadenat algunes accions de perill, però a poc a poc l'equip tricolor s'ha anat apagant, mentre els sants, ben posats sobre el terreny de joc, ha barrat línies de passada i buscat les seves opcions. El partit semblava dissenyat perquè s'endugués els tres punts aquell equip que sabés aprofitar millor la rada rival. Els catalans han sortit més intensos en el segon temps i han guanyat la pilota. L'Andorra s'ha estirat i a punt ha estat demarcant aquesta centrada que Roy no arriba a rematar. Instants després s'ha trobat amb el gol en contra, en una acció per la banda dreta que acaba amb una centrada al primer pal. Ferran Pol i els defenses no estan prou bé i la pilota acaba a la xarxa. Ha fet falta encaixar perquè els d'Emili Vicente tornessin a voler ser dominadors. En mitja hora per endavant han recuperat la possessió i han intentat circular més ràpid davant un Sants que tenia molta feina feta. Sense fer molt més perill que l'acció del gol, els visitants s'han replegat i han resistit als intents locals. Ha debutat Aguilar, que poc després s'ha hagut de retirar amb una lesió muscular, i també Sergio Moreno per disputar el darrer quart d'hora. Però la manca d'encer en la rematada, les pèrdues de temps i més d'una baralla han liquidat el maig. El que em sap greu és que les l'esforç de l'equip no té premi i, i l'equip treballa bé, entrena bé i posa ganes i ara, ara no estem tenint l'eficàcia que cal per, per treure els punts, però hem de seguir. No li està provant el 2017 al Futbol Club Andorra, que encara no sap què és guanyar. Un empat i dues derrotes i l'amenaça de perdre el segon lloc si de mal mullet guanya el camp del Masnou.